Obertura de la Festa Major de Sant Miquel 2014. La Festa Major no apareix per art natural, apareix pel treball i la dedicació de moltes persones i de molts vilatans i vilatanes. La Colla de Diables ha preparat el 25è aniversari amb molta il·lusió. Tenim una gran festa major gràcies a ells, però especialment ha preparat i ha treballat molt aquest pregó i estic segur que es convertirà en un gran espectacle perquè he vist la il·lusió i la passió que hi han posat. Gaudim, doncs, del pregó dels Diables de Molins de Rei. Visca la Festa Major de Sant Miquel, visca Molins de Rei i visca Catalunya. I encara en fem. En aquests 25 anys són moltíssimes les persones que han volgut dedicar una part del seu temps a la colla i l'han anat fent gran. I en aquest any especial d'aniversari, molts diables nous i antics hem retrobat en el munt d'actes que estem duent a terme per tota la vila. Ei, diable, talla el rotllo, que em sembla que ja és hora. Jo, si vols, et faré uns versos per relatar sense sanglots algun correfoc i espectacle d'aquesta colla de diables. Avui fem un pregó, preludi de festa major, però l'any 95, sense cap postgrau, escenifiquem al pati del Palau amb un llaç blanc de consens al sopar a Cal Requesens. A trobades de diables de Catalunya hem anat,
Saps quines han estat? Lleida, Terrassa, Granollers i Ripollet. I per acabar-ho de fer complet, la 7a trobada de Baix Llobregat, la Colla de Molins ha organitzat. I intercanvis i correfocs per tot Catalunya hem fet a tort. Al llarg dels nostres 25 anys, seguint infinits viaranys i el nom de Molins hem dut a tot arreu on ha calgut. Sempre que cal anem ben lluny, fins a la Cerdanya aquest juny. I també als pobles veïns que hi ha al voltant de Molins. Perquè no em digueu que sóc una cotorra, us diré que de Montblanc a la Vall d'Andorra. Escolta'm, Banyut, però tu què t'has cregut? Ara sí que m'has ben cremat. Vols que te'n digui una de veritat? Que d'espectacles no convencionals n'hem fet. Fins i tot al Palau Nacional, per anunciar els premis de cinema, no diràs que no valia la pena. I gravar amb el Ricky Martin cançons que donaren la volta al món. I molt més, espectacles hem organitzat. A la biblioteca vàrem fer tot plegat un conte gegant ben documentat. I per l'arribada del mil·lenni, celebrar, entre de pet el 2000, vàrem preparar. I a la 1 de la matinada, amb innovació animada, 2.000 coets al cel van ser llançats amb els desitjos de qui els havia subvencionat i tots ells personalitzats. Ei, nosaltres també hi volem participar i el nostre versot aportar. Però això, i sense experiència, amb tota la il·lusió de la vivència. No volem deixar de dir, en aquest pregó, que Diables, a més d'un joc, és participació. Probablement hi haurà qui digui que no. Però és que jugar amb foc, sinó un risc, una altra mena del cada dia vist. Fent amics, fent cultura i sentint a cops la gresca i la festa, de diables i diablots, us desitja a vosaltres transformar les tradicions. I pit i collons amb sensacions i emocions, que això és energia per al millor. Gaudiu de la festa major. Visca la festa major! Visca els 25 anys i molt més dels Diables! Visca els Diables de Molins de Rei i la Grupa! I agraint a totes les persones que han fet que aquests anys siguin possibles. Visca la festa major 2014! Visca Molins de Rei! Foc, foc, foc! Que comenci la festa major. Bona festa major de Sant Miquel a tothom.